un pot de terrissa amb un ramell de llapisseres, un feixet de papers, manuscrits de l'oblit, una paret de fons, un rellotge aturat damunt la barana, una tauleta amb un cresol inútil, la lleu fotografia d'un conegut miracle, el cendrer lluny i net. Tecleges tot això com qui fa cants d'amor i amb paraules precioses designa l'estimada. Ya está.